Bueno, l'assemblea d'avui l'havíem fet perquè, bueno, com sabeu, o sigui, ja corre amb els mitjans de comunicació, que tenim una comissió en UGT, tenim convocada una huelga per al dia 29. Llavors, o sigui, el que volien abans de convocar oficialment la vaga, pues el que volien és mirar a veure que els nostres delegats i els nostres afiliats, que són els que estan a fi de comptes en les empreses i que tenen contacte amb els treballadors, o sigui, què és el que pensaven d'aquesta vaga i si era possible de tirar-la cap endavant i a veure com veien ells a la gent per aquest tema, no? Que hem palpat, no? que la gent, o sigui, sí que diu, hi ha que fer una vaga, o sigui, una vaga important, hi ha que fer mobilitzacions molt, molt importants, però el que veuen que, bueno, que el dia 29 és una data que és massa, massa propera, que no la veuen, o sigui, que pugui ser un èxit perquè hi ha molt poc de temps, i a veure, ja la gent hi ha que fer assemblees, hi ha que explicar-li a la gent, o sigui, la vaga, per què la fem, com està la negociació del conveni, quins aspectes són els que són més punyents a l'hora de negociar. Bueno, llavors, o sigui, el que farem nosaltres és emplaçar comissions obreres a dir qual ha sigut el resultat de l'assemblea, que els nostres afiliats creuen que sí, que hi ha que fer una vaga, que hi ha que fer accions, o sigui, hi ha accions dures, però que el dia 29 és un període de temps molt curt per afrontar una vaga en condicions d'èxit.